Molt a prop del Coliseum es troba la plaça Universitat. A la plaça Universitat comença a formar-se una gran concentració de gent. Homes d'envadia i elements espontanis apareixien per tot arreu. En arribar reben una arma, 20 cartutxos i un braçal amb les 4 barres. D'allà els envien a patrullar per la ciutat. És molt difícil calcular el nombre dels concentrats. Constantment arriba i marxa gent. En molt poc temps, Barcelona és plena d'escamots armats. A més del braçal i les armes, alguns porten un sarró de tela blanc per les municions i els aliments. A la tarda, Barcelona està en mans dels homes d'estat català. Són els que exerceixen la supremacia sobre els elements armats. Són patriotes disposats a tot per defensar el seu país.